Sant Miquel de Campmajor és el primer micropoble en acollir l'exposició itinerant Artistes amb tractor, una mostra de fotografia aèria feta per Sara Boldú i que posa en valor la feina del camp equiparant-la a l'art. Boldú és filla de pagès i des de sempre ha viscut al món de la pagesia. L'any 2018 va voler canviar la seva mirada i amb l'ajuda del dron va poder veure els camps de les Borges Blanques, el seu poble i les Garrigues, a vista d'ocell. Fotografien les obres d'art que deixen la feina dels pagesos. Durant un any va estar immortalitzant des de l'aire el canvi dels cultius i l'any 2019 va inaugurar la seva primera exposició. L'èxit la va portar a voltar altres zones de Catalunya i continuar fent fotografies i ara inaugura Artistes amb tractor. Posar un homenatge dintre de la meva petita granet de sorra amb aquest món rural que, bueno, que sempre l'han tingut fins i tot la mateixa gent que estem vivim als pobles, que no hi donem la importància que té. I li volia donar aquesta visió d'art, no? Per això l'exposició es diu Artistes amb tractor, perquè parteixo de la base que al món rural hi ha artistes i que ells potser no se'n donen compte, ells i elles, però la dimensió que agafa la imatge del dron vista des de dalt, sí que l'agricultura doncs, dona unes formes, jo he descobert a través del dron i de fer aquestes imatges, he descobert una visió molt artística, no? que té l'agricultura i l'he volgut elevar doncs això, a art. No? Aquesta exposició s'emmarca en les propostes de la capitalitat de l'alimentació sostenible que aquest any recau en Barcelona. El coordinador general del Pla Estratègic Metropolitana de Barcelona i representant de Barcelona Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible 2021, Oriol Estela, ha explicat que com a objectius que s'han marcat pels propers 10 anys hi ha que des del món local, en l'àmbit metropolità, s'adopti la mirada a les polítiques alimentàries com una política pública que treballi amb una perspectiva transversal tot el que representa l'alimentació per la ciutat i per cada municipi. També que des de les ciutats es reconnecti amb la vida rural perquè la gent de les ciutats conegui d'on venen els aliments i els respecti. També es vol incentivar la defensa del territori rural des de les ciutats com un dels principals actius que té el país. En aquesta línia, el director de la Presidència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, Salvador Mullà, ha explicat que amb aquesta exposició és una aposta per reconnectar grans ciutats i petites poblacions. Té la voluntat expressa d'establir aliances estratègiques entre l'àrea metropolitana, Barcelona i les grans ciutats amb els petits municipis per moltes altres actuacions. Alimentació sostenible de proximitat, però després podrem parlar d'energia i de producció d'energies renovables d'una forma equilibrada, respectuosa amb el territori, no controlada per les majors, etc. I també d'equilibri en la distribució de la població, en les oportunitats de feina que el teletreball ens ha demostrat que es pot tenir un territori ben dotat de serveis en què es pugui viure i treballar amb dignitat. I per tant, aquesta és una proposta que ens entusiasma com a àrea metropolitana i que crec que pot trencar esquemes d'aquests vells esquemes de confrontació entre ciutat i camp, camp i ciutat, entre grans ciutats i petits municipis. L'exposició es podrà veure fins al juny de 2022 a diferents poblacions catalanes. Després de Sant Miquel de Campmajor, voltarà per 8 micropobles de les comarques de Girona i després anirà fins a la província de Tarragona.